Quan vaig tenir la teva carn entre la meva, no sabia que n'esdevindria un poema, que no sempre serien flors i violes, que així com havia començat amb sang, continuaria amb sang i acabaria amb sang, perquè aquesta és més dolça que la mel, que les flors i les violes, i és de sang que es nodreixen els poemes.